Hola, tots i totes, i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui és dimarts i anem a parlar-los, com no podria ser d'una altra forma, de les grans notícies del bàsquet que hem tingut este cap de setmana, este cap de setmana de Setmana Santa. I és que la competició nacional no parava i això ha provocat que l'Units pel Bàsquet Gandia hagi certificat este cap de setmana, ja sí, de forma matemàtica, la seva presència en la fase d'ascens, en la fase final que es disputarà a mitjans del mes de maig. Per tant, parlarem d'això i també de que el Xeraco, el dimecres passat, es proclamava també campió de Lliga i després de certificar el seu ascens a categoria autonòmica, categoria preferent, ara també ho ha fet certificant que és campió de Lliga prou jornades abans de que finalitzi la competició. Per tant, avui, dia gran del bàsquet, així, a Fem Esport. Comencem! Ahí están els jugadors de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia, que este cap de setmana certificaven de forma matemàtica la seva presència en el play-off d'ascens a categoria Le Plata. Ahí els tenen celebrant, com no podia ser d'una altra forma, per una banda la victòria front al Villarreal i evidentment aplaudint també a les càmeres de Telesafor, també per haver-nos desplaçat també fins al pavelló de Villarreal i també agrair a tots els que estaven presenciant a través de les càmeres aquest grandíssim partit, importantíssim, el que s'ha viscut este cap de setmana en terres castellonenques. Com deia, han certificat de forma matemàtica la seva presència en el play-off d'ascens. Els faltava un partit i era esta victòria front al Villarreal per 52-78. 26 punts de diferència del conjunt dirigit per Alejandro Mesa per a dir, ara sí, som equip de promoció. Una promoció que es disputarà a mitjans del mes de maig. Ja sabem que la competició, esta segona fase, s'acaba el 30 d'abril. Per cert, l'Units pel Bàsquet visitant el camp del Llíria, equip que dirigeix Víctor Rubio. Esperem que arriben a aquest partit ja amb els deures fets. Després hi ha una setmana de descans per a decidir l'organització de la seu, de les dues seus de la fase d'ascens. I després ja, del 12 al 15 de maig, serà el moment de disputar aquesta fase d'ascens on un dels primers equips en assegurar la seva presència és precisament l'Units pel Bàsquet Gandia. En quant al partit del dissabte en Villarreal, diferents coses que podem contar d'ell. Per una banda, que l'Units pel Bàsquet va ser en tot moment equip molt superior a l'equip groguet, a l'equip al que s'enfrontava. Sols unes xicotetes desconnexions al tercer quart van provocar que l'equip groguet s'arrimara un poquet en el lluminós, però en ningú moment li van perdre la cara al partit. I també destacar, evidentment, que Alejandro Mesa va decidir donar rotacions. Ahir tenen en pantalla Liam McGeerk, que va ser precisament el jugador que més minuts va disputar amb 22 minuts. 8 punts, 7 rebots, li van donar un 11 de valoració, sent un dels jugadors amb més importància dins de la canxa d'eixe pavelló CaixaBank de Villarreal. També molt importants, Andy López, el jugador amb màxima valoració, 12 punts, 8 rebots, 19 de valoració. Alejandro Vera, que constantment sempre també és un dels jugadors més importants, amb 12 punts i 12 de valoració, els 11 d'Unai Zamora o també els 12 punts d'Alejandro Requena. Però en general li podem donar la importància al conjunt al complet, a jugadors més habituals i als menys habituals, que entre tots van aconseguir aquesta importantíssima victòria, recorden, 52-78, per a donar ja de forma matemàtica la certificació matemàtica de la presència d'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia en eixa fase d'ascens. Com vam estar allí, vam poder també preguntar-li als autèntics protagonistes la seva visió sobre el partit i sobre la presència de l'equip en aquesta fase d'ascens. Sentim en primer lloc al tècnic, sentim Alejandro Mesa. Bueno, Alejandro, ahora sí podemos decir que somos equipo de promoción. Sí, pero ahora queremos el primer puesto, ¿no? También. Pero celébralo por lo menos. Claro, ahora luego lo celebraremos, por supuesto. Ahora le daremos la enhorabuena a todos y a celebrarlo esta noche seguro. Bueno, buen partido, 52-78, muchos errores en ciertos momentos, ¿no? Quizá el tercer cuarto ha sido un poquito más flojo, pero en general no ha sido mal partido. Bueno, yo creo que el tercer cuarto hemos hecho que ellos no se pudieran meter al principio. Es verdad que luego al final hemos flojeado un poco, pero a ver, es un equipo muy joven que mentalmente tenemos desconexiones y yo creo que es parte de nuestra esencia también y no va a ser muy difícil cambiarlo, pero bueno, intentaremos que los momentos malos sean más cortos. Ahora, como bien dices, toca que Piquen venga al pabellón, venga a Gandía.
esa victoria. También es crucial para ser primeros y llegar a Giria con los deberes hechos. Sí, a ver, no, yo creo que lo que tenemos que hacer ahora es hacer un buen partido contra Claret, ganar, celebrar con nuestra afición, que creo que se lo merece, el primer puesto, y luego ir a Giria con los deberes hechos, pero sabiendo que es un rival muy exigente que nos vendrá muy bien para preparar la fase final. Entonces, con la misma energía que estamos teniendo esta segunda fase, para ir a por todas. Ahora más que nunca, sé que no es cosa vuestra, pero ahora que ya es oficial que sois equipo de promoción, hay que hacer más fuerza que nunca para que la sede sea Gandía. Sí, a ver, yo creo que la junta directiva está haciendo un gran trabajo en eso, pero también depende de la cantidad de equipos que quieran ser sede. Entonces, yo creo que por nuestra parte no va a quedar, van a poner el plus, lo van a intentar hasta el final, y bueno, ojalá lo consigamos. ¿Quién paga la cena de esta noche? Esta noche no lo sé, pero yo les deberé una seguro. Bueno, Alejandro Mesa, gracias y enhorabuena. Muchas gracias. També com era un dia especial per això de la certificació matemàtica en la fase d'ascens, volíem parlar amb el capità, amb Alan Cleihan, que evidentment estava molt content perquè ell és de les persones que ha patit estos dos anys eixa mala finalització de la temporada passada i sobretot el gran moment d'estat de forma dels jugadors de l'Unix pel Bàsquet Gandia en esta temporada. Volíem parlar amb Alan Cleihan de tot això i, evidentment, de la celebració del partit en Villarreal. El sentim. En primer lugar, Alan, enhorabuena. Ya sois equipo de promoción. Pues sí, una más. Yo creo que después del año pasado, que no fue nada fácil para nosotros, y este año creo que hemos mostrado muy buen nivel desde el primer día, nos lo hemos ganado. Nos quedan todavía dos partidos que pueden ser importantes también para conseguir la primera plaza. Esto no ha acabado todavía. Y yo creo que quedar primeros también puede ser importante de cara a tener a lo mejor equipos más factibles en una fase final o incluso si se da la posibilidad de poder jugarla en casa, que sería increíble, pues nada, hay que seguir luchando los dos que quedan. Tú has vivido completamente todo lo que ha pasado en estos dos últimos años, el año pasado jugando fase de descenso, tú bien lo decías, un verano con cambio de entrenador, muchas veces incluso criticados, sobre todo el final de la temporada pasada, y después de todo eso, los mismos prácticamente, con algunos retoques, habéis conseguido ser el mejor equipo de la Liga EVA en el grupo E. Es espectacular. Es lo que te digo, es que al final llevamos trabajando desde agosto, lo teníamos muy claro, queríamos compensar el año pasado que creo que no fue del todo malo, creo que tuvimos un principio de liga a lo mejor muy complicado que no nos permitió después poder disputar la segunda fase en el grupo de arriba, pero acabamos compitiendo muy bien, sé que es verdad que acabamos compitiendo en el grupo de abajo, pero creo que el equipo estaba empezando a formarse, este año lo hemos demostrado, obviamente las piezas que han venido a reforzar han sido fundamentales y nada, desde el primer día hemos demostrado que queríamos estar arriba, lo hemos conseguido, pero queremos mucho más, hemos conseguido el objetivo de meternos en la fase, pero queremos partir la fase, queremos plata este año y lo vamos a demostrar hasta el último día. Lo que quiere saber todo el mundo es, mañana es domingo, el lunes es festivo, hoy se lía. Un poquito, sí. Un poquito sí que puede ser, sí. Bueno, mil gracias, Alan. Nada, gracias a vosotros. Muy grande. Importantíssima victòria, per tant, per a certificar, com dèiem, i no ens cansarem de repetir-ho, la presència de l'Units pel Bàsquet Gandia en eixa fase d'ascens. Una certificació que arriba en el millor moment d'estat de forma, podríem dir, dels jugadors d'Alejandro Mesa i que demostra una vegada més que el projecte que es va iniciar no aquest estiu, sinó l'estiu anterior, eixe projecte que des de la directiva de l'Units pel Bàsquet Gandia asseguraven que era de dos anys i que molts no arribaven a creure's eixes paraules de record del director esportiu Salva Gomar, finalment són una autèntica realitat i s'ha demostrat amb aquesta certificació dos jornades abans de finalitzar la temporada i la competició, eixa presència en la fase d'ascens. Ara arriba el moment de que la directiva també lluite per a que l'equip estiga en categoria de plata, en la categoria de bronze del bàsquet nacional. I és que ens consta que entre demà i després demà, més o menys, entre dimecres i dijous, el conjunt gandià farà oficial que sol·licita que el pavelló municipal del poliesportiu de Gandia siga seu de la fase d'ascens a la Lliga Le Plata, perquè eixa seria la millor forma de que l'Units pel Bàsquet aconseguirà estar la temporada que ve en Le Plata. Li ho acabem de sentir al propi Alan Cleihan. Volem petar la fase, volem que este any siga l'any de la plata. I l'única forma, o la gran forma d'aconseguir-ho, és que eixa fase d'ascens es dispute en el pavelló municipal del poliesportiu de Gandia. Per tant, ara arriba el moment de que consistori que l'Ajuntament de Gandia i l'Units pel Bàsquet Gandia unisquen força per a sol·licitar de forma unànime que Gandia siga seu. Esperem que així siga perquè seria la millor forma d'aconseguir l'ascens.
però també la millor forma d'aconseguir-ho és arribant com a primers de grup, com a líders d'una classificació que veurem immediatament. L'Units pel Bàsquet Gandia va primer gràcies a aquest partit i ja són 6 jornades consecutives com a líder del grup, esta vegada amb 10 victòries i tan sols 2 derrotes. L'Units pel Bàsquet Gandia, com dèiem, primer de la classificació en Lliga EVA, seguit en este cas del Nou Bàsquet Paterna, que va a 9-3, igual que UCAM Múrcia, que per cert este cap de setmana li guanyava al Jairis en Múrcia i li lleva pràcticament quasi totes les opcions de poder estar a l'equip d'Alcantarilla en eixa fase d'ascens. Quart, és el Refitel Bàsquet Llíria, amb 8 victòries i 4 derrotes, i dins d'eixa pugna, dels equips que encara estan en la pugna, està el Club Bàsquet Jairis, l'Ozono Global Jairis, amb 7 victòries i 5 derrotes. Després ja Vila-real, Piquen Claret i Torrent. El pròxim objectiu és este cap de setmana guanyar, després d'este planning setmanal. Avui entrenen, ahir van descansar, demà tornaran a descansar i dijous i divendres prepararan el partit del dissabte. El dissabte a les 7:30 en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. I ahir arriba l'altre objectiu important, que és guanyar-li a Piquen Claret en casa i d'eixa forma ser, ja de forma oficial, campions de Lliga, campions de la segona fase. Encara restaria una jornada més que jugaria en Llíria, en Pla de l'Arc, on, si tot va amb normalitat, arribarien amb els deures fets i seria un gran entrenament per a disputar eixa fase d'ascens a la Lliga Le Plata. Amb això, els recordem i els repetim que l'Units pel Bàsquet Gandia està de celebració, però que encara queda tot per fer per a aconseguir eix ascens a la Lliga Le Plata. Dels altres equips de la nostra comarca, tan sols ha jugat partit un d'ells, perquè la Setmana Santa habitualment se li dona descans a les competicions autonòmiques. Per aquest motiu, ni Tavernes, ni Oliva, ni els equips femenins han disputat partit. Tan sols el dimecres sant va jugar el Xeraco Bàsquet Club, que tenia un partit per davant importantíssim, un partit on el conjunt dirigit per Germán Tarín guanyava 79-54 front al Nou Bàsquet Alcoi i d'esta forma es certificava també com a campió de Lliga en eixa primera zonal. Si una setmana abans els contàvem que el Xeraco Bàsquet Club era ja equip de categoria preferent, tenia ja el seu ascens aconseguit de forma matemàtica a categoria preferent, este dimecres passat el conjunt de Xeraco també aconseguia ser campió de Lliga amb 21 victòries en 21 partits. 0 derrotes aconseguien els xics de Germán Tarín i d'esta forma tan espectacular i amb un resultat tan impolut durant tota la temporada, aconseguien ser equip d'ascens i campions de Lliga de forma matemàtica molt abans de que acabi la competició. En l'últim partit, com dèiem, el dimecres passat, el dimecres sant, guanyaven 79-52 front al Nou Bàsquet Alcoi i d'esta forma Camilo analitzava l'encontre. Bé, ja hem pogut celebrar l'ascens de categoria preferent, vull jugar contra l'Alcoi. La veritat és que ha estat un partit molt, molt intens. Ells han vingut a intentar guanyar, però hem sigut molt bé en defensa des del principi, en atac hem estat encertats, tant dins com fora, i al final crec que hem guanyat de 25-30 punts aproximadament. Res, celebrar l'ascens i l'any que ve us esperem en preferent, esperem que vingueu al pavelló i acabar la temporada bé i guanyar tots els partits. Vinga, Montserrat! I fins així el programa El Fem Esport del bàsquet, amb les alegries d'esta setmana passada, amb eixe ascens i campionat del Xeraco Bàsquet Club i sobretot també amb la presència de forma matemàtica de l'Units pel Bàsquet en eixa fase d'ascens. Veurem què passa este proper cap de setmana, encara queda molt de bàsquet, n'hi ha derbi comarcal entre Oliva i Tavernes, de nou l'Units pel Bàsquet jugarà contra el Piquen Claret el dissabte per aconseguir ser campió de la segona fase i molt més que els anirem contant així, a Fem Esport. Demà tornem amb més esport, com sempre, a Telesafor. Moltíssimes gràcies i fins demà.